Benvinguts al Friki Online Càpsula 740. Ens anem a Panini i ens anem amb un pedazo d'òmnibus, amb un totxaco dels totxacos. Ni més ni menys que l'òmnibus de, i pesa lo seu, Quiques. Quiques, òmnibus, complerta la obra de Marc Millar i uh, John Romita Jr. Aquests dos autors que van fer aquesta supergambarrada van començar amb una minissèrie que en principi quedava tancada, però amb l'èxit que va tenir la van allargar fins a quatre uh, 4 llibres més, si no m'equivoco, o són 4 els, els, llibres que trobarem aquí. Uh, L'últim és... Tu, uh, tu, tu, tu. no, 3 llibres, 3 llibres. Ah, no, 4, fins al llibre 3 comença el 4. Què trobarem? Introduccions al començament de, de cada llibre, de diferents eh, autors, de diferents signatures. Al final, una bona pila d'extres amb il·lustracions de molts autors, cobertes inèdites. Tenim algun aquí de... de Bé, bueno, tenim autors molt clàssics, entre ells el senyor Bill eh, que ens fa aquesta coberta recordant-nos a l'Electra Assassin que havia fet en Frank Miller. Doncs eh, tot aquest tot xaco, també una... una... No, intro no n'hi ha, va directe amb aquestes petites intros, hi sí, ha una petita intro aquí, de, de Rob Lighten, ni més ni menys. <laughs> eh, una gambarrada, una supergambarrada que pesa el seu pes enorme, perquè val, val pasta, ja us ho dic ara i eh, amb unes fundes que no serveixen per res perquè les treus, bueno, sí, per, per conservar-ho, però eh, quan treus la funda hi ha exactament el mateix. O sigui, és una funda que, bueno, que co cobreix. El, el dibuix de Romita Junior, esplèndid, amb aquest vinyetatge ample. Expliquem una mica de va aquesta que vam fer. I amb, eh, amb, amb, ja us dic, vinyetes molt amples, que deixen respirar i algunes eh dobles pàgines, molta acció i molts diàlegs de Miller, d'aquests diàlegs eh punyents i amb molta mà de llet. També trobarem les eh cobertes, pom pom, si trobem alguna. Netes sense els texts que les anirem trobant per aquí. De què va aquesta gambarrada que vam fer el senyor Miller i el senyor Romita Jr., que a més va provocar dues pel·lícules amb personatges reals. Doncs, eh, què passaria si algú se li el cap en la vida real i es disfressés de superheroi i busqués eh, fer la justícia i el bé pels eh, carrers? El primer que li passaria és que s'emportaria un pallissot, com li passa a aquest nano fan dels còmics, que decideix enfondar-se i cosir-se una vestimenta de superheroi i anar a, a això, a salvar la humanitat, per dir-ho d'una eh, manera. Què passarà? Que es trobarà amb un altre personatge, en Heigel, i el seu pare, una nena completament boja, que és una psicòpata i que mm, seria un punisher amb boig i que també es dedica a carregar-se delinqüents, etc etc, però aquesta ja directament els trinxa. Una història realment molt divertida, amb molt de sentit de l'humor, amb molta incorrecció política i amb, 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 amb girs constants, amb vocabulari eh, lleig i groller constantment, i amb això, amb molt, molt d'humor negre, humor negríssim, i sang fetge per tots cantons, eh? Trobarem aquí unes rebentades de caps, massacres. La nena aquesta, la Heigel, és, és, és una salvatge. Ja veieu com aquí, la seva primera entrada, com va de capitan penya una darrere l'altra. Una bogeria que t'has d'aprendre això amb molt de sentit de l'humor i també amb molt metacòmic, perquè parla molt de còmics dins del còmic, i amb aquest, eh, un final que per mi és una mica massa happy flowers, realment com la cosa hauria d'haver acabat ja això d'una altra manera, però bueno, no fem aquí tampoc spoiler. Eh, un clàssic, un clàssic, que s'ha convertit en això, en, en aquest òmnibus que pesa el seu però aquí el tindreu tot, tot, en integral. Salut, i llegir còmics! Uf.